educació, no tots, no tenien ni idea de com hi havia que fer-ho. L'evolució de la festa sí que ha sigut prou gran, tota la polèmica que s'està fent, la gent de classes, tot el dia, Carlos, que era una punxada, i si no ho fas bé, revisar-se als corrals. Jo crec que això és el que n'hi ha que mirar també. Com està evolucionant la festa i que pot ser en uns anys s'arribi a aquesta cosa que parlàvem antes. Vale, gracias, Jorge. Por favor, un momento, por favor, que el chico que portamos de esperar. Y vuelve a hablar. Jo soc membre de la carrera i fins fa un parell d'anys era membre de la Comissió de Coïna i, bueno, segon president de la Subcomissió de NIT i era jo que organitzava, me tocava a mi organitzar les rades. Això vull dir jo que conec a fons l'espectacle. No vull representar a la Comissió de Coïna, no estic així per representar-la perquè ja no sé què ella. Estic a favor de, com ha comentat Marta, al principi hi ha una modificació de les RAEs, perquè si la setmana de bous del CBC té una taqueta, és a deixar. Però